Avui estem fent les acústiques de l'àlbum. Aquí tenim el senyor Wojtek Burek con todos ustedes. I aquí tenim el Noel calculant freqüències. Pau, quin micro és això, tio? És una octava modificat. AliExpress. No, a l'Express no. I si no mirem de pificar algun altre micro, saps? Sí, però que a vegades... No, a veure, Vinga. vaig amb moto. Que t'has pujat a l'Instagram? Sí. Qui és el de la foto? El guitarrista més sexy de Catalunya, tio. I és polar per això, Yeah!